bueno, és algú que no ens podíem imaginar, és una sorpresa, una gran il·lusió rebre un tipus de premi d'aquest tipus. Bueno, de fet són tres premis, no? Però el que representa ser el millor vi de Catalunya, el millor vi negre de Catalunya, doncs és una cosa que, bueno, doncs que qualsevol estaria super, super content de rebre-ho, no? Exactament, exactament, sí, perquè és, aquesta varietat és una varietat que nosaltres vam recuperar d'antics ceps que teníem a la pròpia finca, en els marges, que estaven pràcticament abandonades. Vam fer un anàlisi genètic i vam veure que era 99,8% coincident amb el Picapoll Blanc. Llavors vam decidir recuperar aquesta varietat fins que vam obtindre, bueno, vam arribar a tenir 0,6 hectàrees i d'aquesta vinya, que es diu la vinya de Margenat, és d'on prové aquest especial, aquest vi tan especial, no? Bé, amb la pell, el celler, la gravera, hem obtingut el millor vi de patrimoni, un premi que ve a guardonar aquest vi, que és un vi cupatge de 20 varietats, el qual tenim la sort de treballar. Són 10 varietats blanques i 10 varietats negres d'una mateixa parcel·la de vinyes plantades al 1889. Algunes d'elles encara desconegudes i que treballem des de fa 5 anys amb l'INCAVI, amb un estudi de biodiversitat cultivada. El límit de la conca és DO Catalunya i són vinyes de 80 anys, brisat amb àmfores de 3.500 litres, una part amb rapa i l'altra sense, i finalment acaben envellint amb àmfores i amb bocois de 506 litres durant diversos mesos per acabar d'afinar el taní. És l'anyada 2017 de Xarel·lo, ara hem tret la nova anyada. És aquella parcel·la petitona de davant la casa, de mitja hectàrea, dona el nom a la casa d'alguna manera, és a dir, Tiques, a casa meva és a Cal Tiques. Aquí fem una maceració aquesta anyada, que va ser un any també molt sec, amb molt poca producció. Vam fer una maceració de 8 dies amb les pells, amb barret estàtic, per intentar extreure aquesta part de sabors, d'aromes. Després d'aquests 8 dies descobrem, ja ha començat la fermentació, i està 3 setmanes amb una àmfora de ceràmica vermella. Aquesta àmfora ens aporta aquesta part de tensió, una mica de salinitat, sobretot final de boca, i és això, estem molt contents d'aquesta anyada i molt especial. Jo crec que l'àmfora ens ha portat tota una riquesa molt gran de matisos, de sabors, d'aromes, i crec que és molt important saber què és el que vols que t'aporti, i perquè no podem parlar genèricament d'àmfores, són absolutament diferents, en funció de temperatures, de terres, de cocció, vull dir, ara, el que és veritat és que és un món realment molt complex i molt, que al final el que fa és aportar més complexitat i més matisos. I cal saber trobar el punt just en funció del que vols fer. Molt bones, som de Cava Mestres. Us parlaré del Masvia 2000, guanyador del millor cupatge històric. En aquest cas, el Masvia 2000 és un cava, un cupatge de Macabeu, Xarel·lo i Parellada. Són tries de les collites, bueno, de les vinyes més velles que tenim, de més de 50 anys. I, bueno, en aquest cas és l'anyada 2000, una anyada que té molta mel, molt fumat, xocolates, i, bueno, una joia de bodega. Amb les anyades antigues sempre, bueno, sempre fem el degorjat sota comanda, perquè sigui un cava, doncs, que estigui al punt, no?, més fresc.